que sàpiguen que l'estat espanyol no ha complert mai cap dels pactes que ha fet. L'estat espanyol no compleix mai els pactes. Si l'estat espanyol volgués complir els pactes, ja els estaria complint ara i els està incomplint tots, la disposició addicional tercera, el fons de competitivitat, les infraestructures ferroviàries, els incompleix tot. L'estat espanyol té el rècord del món de trencament de caixes, de suspensions de pagament. Ha suspès pagaments 14 vegades en els últims 4 segles. Jo no vull formar part d'un estat que té el rècord del món de suspensions de pagament. Jo no vull formar part d'un estat que té uns polítics irresponsables, no ara, no, en els últims 4 segles. No en vull formar part perquè m'arrosseguen a la misèria, no em dóna la gana de formar part d'un estat que és un referent de com es fan malament les coses en el món, que té el rècord d'expedients oberts per la Unió Europea per violació de la competència comunitària. L'estat espanyol té més de 400 expedients oberts per violació de competències comunitàries, el que en té més de tots. L'estat espanyol bat el rècord de l'índex de la misèria a Europa. L'índex de la misèria de la Unió Europea es calcula sumant el percentatge de dèficit públic i d'atur. Però en Catalunya formen part d'aquest El que en té més de tota Europa és l'estat espanyol. I si Catalunya fos un país independent, no tindríem dèficit públic, tindríem superàvit públic, perquè en lloc de 7.500 milions de dèficit públic, com que tenim 16.000 milions que ens foten i que no ens fotrien, resulta que tindríem superàvit.